La fiesta de las Dolorosas está al caer. Las Dolorosas 2024 están aquí en el parque reunidas para hablarnos de esa festividad que tiene tanto tradición y arraigo en nuestro pueblo. La Dolorosa Mayor, Eva Santa Fe, aquí reunida con todas sus compañeras, nos va a hablar de esta festividad que tiene tanto arraigo y que habéis entrado pisando fuerte. Bueno, molt bon dia. Ens trobem ací. Sabeu que l'any passat es va reiniciar esta festa tradicional al nostre poble, que té més de 80 anys, i hem arreplegat nosaltres el testic i amb moltíssima il·lusió tot aquest equip de 22 persones que m'acompanyen. Vaig a començar donant els agraïments al revés. Hem constituït un programa de Setmana Santa que espero que siga del gust de tots i sobretot que l'hem fet amb moltíssima il·lusió. Eva, cuéntanos de una manera resumida algunos de los actos más importantes. Bueno, doncs dir-vos que comencem el divendres de Dolors amb un concert que ofereix la Unió Musical amb l'Orquestra Simfònica i el cor de la Unió Musical. El divendres 22 arrenquem. El dia següent tindrem el dia de la festa, el dia de festa lúdica, amb la tradicional paella que oferim a tot el poble. Hi haurà una ambientació musical pel matí i una altra per la vesprada. I el dia següent comença els actes de Setmana Santa, el diumenge de Rams, amb la tradicional benedicció de les palmes, així a l'espai Secondo Baldín, i després tindrem la mascletà, la missa de passió primer, la mascletà i per la vesprada la tradicional processó del diumenge de Rams. I al llarg de tota la setmana estaran tots els actes religiosos que formen part d'esta festa. El diumenge de Rams, se m'ha oblidat dir-vos que abans de la processó hi haurà un concert que ofereix la Societat Coral de Sant Antonio de Benajever, dirigida per Andreu Soler, com bé sabeu, amb un concert de música sacra, i això completarà també el diumenge de Rams. I ja el dimecres abans del Dijous Sant hi haurà un altre concert, oferit també per la Unió Musical, amb la banda sinfònica en aquest cas, que oferirà marxes de processó. Dijous Sant, com bé sabeu, farem la processó del Santíssim Crist del Perdó, i ja el divendres Sant comencem en el Sant Enterrament de Crist amb la processó. Tindrem el dissabte de Glòria, que com bé sabeu, quan es fa la resurrecció oferirem xocolata i dolços a tota la ciutadania, i ja tanquem este meravellós programa de Setmana Santa amb el dia de l'encontre. Sabeu que és un dia molt especial, és un dia festiu, que gaudirem moltíssim amb la xiqueta que recitarà el vers, que és Martina, Ruix i Guillem, i aquest dia completarem un poc tota aquesta festa que hem intentat preparar amb totes elles, evidentment, si no, no haguera sigut possible. Pues muchísimas gracias, Eva. Yo quisiera que nos resumierais con las que queráis qué significa para vosotros esta fiesta, la recuperación de verdad de esta fiesta en nuestro pueblo. Y bueno, vamos a empezar contigo, Nuria, cuéntanos. ¿Qué significa? Procesión. Pasión. Il·lusió. Amistat. Fer poble. Dona. Tradició. No sé, creo que son muchísimos adjetivos, muchos que están definiendo lo que es esta fiesta, una fiesta que las Dolorosas 2024 aquí presentes van a entrar pisando fuerte porque esa fiesta se ha recuperado en nuestro pueblo. La Eliana es un pueblo de cultura, tradición y fervor.